Qué bueno. Va tardando la mamá, ¿verdad? Mira, va, tú vas pujando y ella también. Es que pensaba que em deies que necessitaves una fregona. No, no. Aquí. No, l'hem tirada. No, hombre, ja te l'han dado. Bueno, i per què? Mira, mira. Per què l'han de tirar la brossa? Mira, no, no, ja n'ha pres, eh? Que és cabrona. És cabrona. Hòstia, no. Que és perquè ho aprèn tot, eh? Però s'ho de segura, eh? Però mira, mira que ho veus. Mira, mira. Ya es una super segura, ¿eh?